Prime Day de Amazon está al caer y yo estaré de oferta. Y ellos también. Hay tantos motivos para celebrarlo. ¡Eso sí que es celebrarlo! Desde electrónica hasta hogar, cocina y mucho más. Consigue las ofertas épicas con las que siempre has soñado. Prime Day de Amazon, 12 y 13 de julio. I love his originality. I love her wisdom. I love her smile. I love his ambition. I love her humor. I love his pride. Sigue everyone, introducing the Eau de Parfum by Calvin Klein. As coach, the second season that he's going to be involved in. And yeah, what a way to get into the pre-season with two new signings. A midfielder yesterday, today a centre-back, the name of Andreas Christensen. Well, a lot of similarities between his signing and that of Frank Kessie. He arrives on a free with a highly expensive buyout clause, and he joins it through to 2026. And like Frank Kessie, he's decked out very smartly indeed, suited and booted, and accompanied by the president, Joan Laporta. That's right. They start off in the suit, sign, do the paperwork, get everything signed, a few pictures, and then we'll see him don his new colours for a few touches of the ball here at the Camp Tito Villanova. Well, the suit looks very fetching on Andreas Christensen, but it'll look even more fetching in that new Barca strip, which will be on sale as well for fans to buy. We are still awaiting the revealing of the waistcoat, the third kit as well. It's going to be the uniform for Christensen and Frank Kessie and all the rest of the Barca squad in the 2022-2023 campaign. Well, we'll get over to the serious business of the contract signing in just a moment. Andreas Christensen will be putting pen to paper officially. Just ask a quick question he will get, of course, that membership card. We'll see if our president, Joan Laporta, has been practicing the opening of that. Seamless from Mr. Laporta to hand over that lifetime membership. El president Joan Laporta, que fa lliurament Andreas Christensen del carnet de soci del Barça. Un més que se suma a la gran família barcelonista, no només com a jugador, sinó com a soci d'aquesta entitat. Christensen with his new membership card, and he can now, of course, participate I procedirem ara a la signatura pública aquí en aquell lloc que en breu coneixerà com casa seva. Andreas, al seu camp d'entrenament. Damunt del camp Tito Villanova es procedirà aquesta signatura del contracte que vincula el jugador danès amb el Futbol Club Barcelona fins al 30 de juny del 2026. Després d'haver jugat les últimes 5 temporades al Chelsea, ara farà la samarreta blaugrana, la que lluirà l'Andreas a partir d'aquesta propera temporada, i així ho estan deixant escrit i signat el president del Barça, el senyor Joan Laporta, i el nou jugador del Futbol Club Barcelona, Andreas Christensen, que trepitjava amb un bon somriure aquest camp d'entrenament. Esperem que pugui mantenir aquest somriure, no només en la jornada d'avui, que segur que està sent força especial per ell, i preguntarem de seguida, sinó també en aquests anys que lluirà i defensarà aquesta samarreta del Barça. Signatura feta, doncs, Andreas Christensen, ara sí, nou jugador del Futbol Club Barcelona fins al 30 de juny del 2026. Un moment, president. Així és, signarem aquesta lona. It's for FC Barcelona Foundation. L'Andreas està signant aquesta lona de la Fundació, que, com bé sabeu, després es subhastarà, i els beneficis aniran, com sempre, destinats a tots aquells projectes en els quals hi treballa la Fundació del Barça. Farem una fotografia, Andreas. I'm going to We'll take a photograph with your signature, We're going to see the shirt. Andreas Christensen, he's won a variety of numbers in his time, number 4 and number 32 for Chelsea. I ara sí, anem a veure aquesta fotografia, president, amb la samarreta que lluirà l'Andreas. Number 4 already occupied at Barca. Let's have a look. Aquesta nova equipació del Barça de la temporada 2022-2023, ja amb el nou jugador del Futbol Club Barcelona. Well, there we have it. A new name on a new shirt. Well, Christensen following the traditions of a long line of Scandinavian players at Barca, including a
few Danes in the club's history. He will look to make his impact in the Barca defence. Former Champions League winner, of course, Andreas Christensen. He has played in other leagues besides the Premier League with Chelsea and the Champions League. Was on loan for a couple of seasons at Borussia. Fem aquesta segona fotografia ara per la part davantera d'aquesta nova equipació del Barça per la propera temporada. I ara de seguida, quan els companys gràfics acabin amb aquestes instantànies, escoltarem les primeres impressions del president i també del nou jugador del Futbol Club Barcelona. President, començarem amb vostè. President Joan Laporta, and then new player Andreas Christensen. Benvingut, Andreas Christensen. Welcome, Andreas Christensen. És un dia molt especial pel Barça avui. La incorporació d'un nou jugador al nostre primer equip. It's a very special day for us. A new player too. Thank you for your efforts to come to Football Club Barcelona. Thank you very much for a circumstance that I like very much in your life. Heu de saber que may I explain to the people? El Christensen, quan tenia 8 anys, va escriure en un paper que un dels seus somnis era ser jugador del Barça. Aquí està documentat, senyors. Ho hem vist i la veritat és que és a la línia del que nosaltres volem, no? Que hi hagi jugadors del primer equip del Barça que desitgin jugar al Barça. That you wish to play in our club, and for us, we are very proud and we are very grateful. És un central que s'incorpora al Barça, amb el vistiplau, evidentment, l'entrenador. I felicitats a tots els que heu treballat per aquesta incorporació. Mateu, Jordi, Alemany, Jordi Cruyff, els agents del jugador aquí presents. Thank you, agents, for your job. Ha vingut també acompanyat de la seva família, el seu pare, Sten. Thank you for being here. I gràcies a tots per a la feina que heu fet, a tots plegats, per aquesta presentació i, a més que és un jugador que ja porta és una operació que ja la vam estar parlant abans. La veritat és que la seva voluntat de venir al Barça ha ajudat molt a que avui puguem incorporar un jugador d'una grandíssima qualitat, que ve d'un gran club, com és el Chelsea. Estem, veritablement, molt satisfets. So we're very happy with this signing. Thank you. Escoltem a l'Andreas. How are you feeling right now? Very proud. As the president just told you, it's been a dream for a very long time, since I was a kid, and as long as I can remember. So yeah, I'm just really proud and really thankful for the president, the vice president, Jordi, and Mateo, for doing a good job and making this possible. So yeah, it's a dream coming true, and I can't wait to get started. Està orgullós de ser aquí l'Andreas. Dius, ara al final deia que és un somni fet realitat, que com recordava el president, doncs des de ben petit aquest somni està escrit que així volia ser. Agraïa també al president i tota la junta directiva del Barça el seu ajut perquè we will hear some more from Andreas Christensen shortly. He will be fielding questions from the media, and there will be a few questions for the fans as well. Again, just really proud to be part of your club. Can't wait to see you all in the stadiums, and I'm here for one thing, and that's for winning. So we have the same dream. So yeah, I can't wait to see them all in the stadium. Amb moltíssimes ganes de veure els aficionats del Barça a l'estadi. Nosaltres també ho tenim de veure l'Andreas i tot aquest nou projecte de Xavi Hernández ja jugant a l'estadi del Camp Nou. Thank you very much, Andreas. Now we'll see you with the FC Barcelona suite. Ara deixem que marxi l'Andreas perquè es canviarà d'equipació i el podrem veure ja vestint l'equipació del Barça d'aquesta temporada 2022-2023 perquè pugueu fer unes primeres fotografies en aquest escenari que, com dèiem, començarà a conèixer de seguida. El camp d'entrenament principal del primer equip del Barça i on serà casa seva de l'Andreas per aquestes properes temporades fins al 2026. Fins ara. One of the benefits, I suppose, of being able to do this sort of presentation here at the Barca training ground. Obviously, the turf at the Camp Nou is being relaid as it is every summer. Make sure it's nice and fresh
for the season starting earlier than usual on August 12th, 13th. Well, we have seen what's been going on in front of the cameras. You can see some of the behind-the-scenes footage, not just from today's presentation and the various activities that Andreas Christensen will be getting up to, but also from yesterday's presentation of Franck Kessié. We'll have all the behind-the-scenes footage, some exclusive content as well. Also, later today, there will be a sit-down interview with Andreas Christensen, which we will be publishing shortly thereafter, and we'll hear all the thoughts from the Danish signing. We'll just have a recap of his day so far. He has already undergone his medical. He has already met up with his teammates. This more or less a formality, and then he'll be off to the press room later on. There will be some questions from the media who might be putting their English skills to the test as well. Yesterday, a variety of language. It was French and Italian for Franck Kessié. Christensen, as you know, speaks perfect English as well as Danish. Plenty more besides, a little bit of German as well from his time at Borussia Mönchengladbach. And we expect him to get on very well with the other centre-backs. Eric Garcia, of course, speaks English from his time at Manchester City. Gerard Piqué, of course, from his time at Manchester United. Christensen looking to slot in there in the back line for Barca in what is going to be an exciting season. He's going to add some defensive solidity, a proven defender, even at this relatively young age, has the kind of experience that was noted yesterday with Kessié. He's a little bit older than the players who were coming up from the Barca B team, but still in the prime of his career. I was watching an interview with him actually recently, from back when he was kind of first joining the Chelsea squad, and he spoke about his time on the training ground, getting to know, you know, what he needs to do in Chelsea. And they put a microphone on him because they said, hey, look, as a centre-back, you need to be able to communicate really well, you need to be able to talk. And they were like, you're really quiet, you're too quiet. And so they put a microphone on him to sort of monitor the things that he was saying in training. And from there, he developed this communication skill that is required of centre-back. So it's interesting you pointing that out, actually, that he will be alongside the likes of Eric Garcia and Gerard Piqué, who speak English. And I guess that'll be an important avenue for him, an avenue of communication, to be able to communicate with the rest of the side and yeah, mingle with them. Xavi, the coach, of course, as well, speaks pretty good English from his time in the United Arab Emirates. It's just some footage from just a few moments ago when the contract was signed. Very much a formality at this point, everything agreed in advance. And much like with the signing of Franck Kessié, very much a formality from the time his contract ran out at Chelsea. Very straightforward deal. As Joan Laporta said of both players, a willingness to come to Barca. Barca still has that star attraction power for some of the top players in the world. There is a real will for these players to come and try their luck at the best club in the world. And Christensen obviously looking forward to this new challenge for him. He will be straight in the saddle because he will be training with his teammates in the next few days. Then it will be off to the United States for those pre-season friendlies after that game against a lot. And he will have a few weeks to get ready for the coming campaign and to adapt what we expect to be a fairly rapid adaptation for him. Yeah, absolutely. I believe, I'd imagine, he'd be part of the training session this afternoon. It's Barca train 7 p.m. to avoid the Barcelona heat. They'll be training 7 p.m. today and 7 p.m. tomorrow. Sunday they will rest before, like you say, heading off, well, first up the coast to a lot for a quick friendly before heading off stateside for that 2022 Summer American Tour, where they'll face not only American teams, but also a couple of European ones as well. Some big teams involved in that tour. They arrive in Miami, of course, and they face it into Miami on what would be Wednesday, July 20th here in Barcelona at 1:30 a.m. They then
head over to Las Vegas, where they will face Real Madrid on July 24th. They will also face Juventus on July 27th, before heading back east to New York, where they'll face, well, they'll be hosted by the New York Red Bulls. They'll face them on July 30th. Again, that'll be broadcast around 1 a.m. before heading back to Barcelona for the final pre-season friendly. Well, everything starts with the Gamper, doesn't it? And that'll be hosted at the Camp Nou against Pumas on August 7th at 8 p.m. The season then kicking off a week later on August 13th against Rayo Vallecano. So a pretty packed summer from here on in. Well, it is a return to a more traditional pre-season schedule after a couple of pandemic years in which the overseas tours have been more or less off the cards, save for a sporadic trip to one country or another just for a couple of days. It's a more extensive pre-season to what better preparation than to take on some of those giants who Barca will be hoping to meet at some time in the Champions League. Barca will be competing on 3 fronts this season in La Liga, the Champions League and the Copa del Rey. There's some great expectation about this campaign after a trophyless season last time around, a rare trophyless season for Barca. They have a point to prove, and the summer activity showing as much. A couple of strong reinforcements that we've announced in the last couple of days, perhaps more to come. That was the subject of some questions yesterday in the press conference, but that man, Joan Laporta, keeping tight-lipped and not naming any individual names. He says it's not fair if they are at another club, and but then he's not going to go into specific cases. It's a little bit more fun for the journalists as well. They can make up their own theories and stories about the situation, but all will be fully revealed by the end of August when the transfer window comes to a close. Well, the rumour mill is flying, almost literally. And, but yes, I think Joan Laporta was also very clear. Yesterday was Frank Kessier's day. Today is Andreas Christensen's day. And well, you talked about Barca being qualified for the Champions League. What a signing to have, Andreas Christensen. He's got some real experience in Europe of late. He played the 2018-19 Europa League. They won that title, did Chelsea. Then in the 2020-21 Champions League, and then in the Super Cup as well, the UEFA Super Cup. And then, of course, Chelsea earlier this year won the Club World Cup. So Andreas Christensen, with real experience on the European and world stage as a club player. And Lo salvaje sigue ahí fuera, pero para ir a buscarlo necesitas algo que pueda mirar a la aventura a los ojos. Algo creado salvaje. Necesitas un bronco. ¿Las cápsulas de detergente son caras? Dixan Trio Caps no lo son. Paga menos por unas cápsulas de calidad. Tan fresca y tan limpia. Y a un precio increíble. La manera inteligente de lavar. Nuevo Dixan Trio Caps. Mantener fuera del alcance de los niños.
Bon dia de nou. Ja el tenim a punt. Tornem a donar la benvinguda a Andreas Christensen, ara ja vestit amb l'equipació del Futbol Club Barcelona. Fixes. L'Andreas ara ja vestit amb aquesta equipació per a aquesta propera temporada, 2022-2023. Deia, missatge cap als fans. Es troba també l'orgull per haver fitxat per al Futbol Club Barcelona i els deia, tinc moltes ganes de veure-us a l'Spotify Camp Nou. Doncs nosaltres també ho desitgem amb aquesta nova equipació, amb aquest somriure que ens està regalant l'Andreas i amb la qualitat que segur que ens demostrarà a la defensa. Aquest jugador danès que ha jugat aquestes últimes 5 temporades al Chelsea anglès i que ara ens està regalant aquests primers tocs de pilota. Després de seguida hi haurà un regal especial per una part dels nens que estan participant del Barça Academy. De seguida podran gaudir d'un petit rondo amb el nou jugador del Futbol Club Barcelona. I ara sí, arriba el moment per convidar aquesta representació de jugadors del Barça Academy. Són jugadors que venen d'arreu del món i que estan ara gaudint aquestes setmanes del que és jugar al Barça per uns dies i podran gaudir del que és també participar d'un rondo, dels habituals rondos del Futbol Club Barcelona i ho faran amb el nou jugador, amb l'Andreas, que està saludant un per un tots aquests nanos i farem aquest petit rondo. L'altre ve de Bulgària, Austràlia, Bolívia, República Txeca i els futbolistes dels petits que són danesos, del mateix país, que el protagonista en el dia d'avui i que per tant qui els anava a dir que un dia estarien aquí a la ciutat esportiva de Barcelona, trepitjant la gespa que els que habitualment venim per aquí saben que és una cosa molt complicada i que sempre cuiden moltíssim. I que a més, d'estar fora d'aquesta seva, a Barcelona seguim disputant tota la possessió al costat d'un altre danès en el seu primer dia al Futbol Club Barcelona. Ara Christensen bé, ha estat bé aquí, ha fallat la passada expressament per posar-se una zona al mig de la possessió i per tant ara la imatge és d'aquests petits fent les delícies que segurament no oblidaran mai al llarg de la seva vida. Doncs fins aquí aquest petit rondo. Ara m'agradaria donar la benvinguda per aquesta fotografia a un jugador del Barça Academy que ahir es va lesionar i per tant per això no ha pogut avui participar del rondo. És el Younes i ell a més és de Dinamarca. Abans, Andreas, Pablito, qui em deies que era el nou l'Andreas? ¿Quién me decías? ¿Andreas es el nuevo? Koeman. Diu que es el nuevo Koeman, ¿eh? He told me that you are the new Koeman. I like it. I would like you to introduce you, Younes, he's from Denmark and he was injured yesterday. That's why he cannot participate on the rondo. But he's very pleased to meet you. Farem aquesta fotografia amb els jugadors del Barça Academy que venen d'arreu de l'estat espanyol i també d'arreu del món. Per exemple, en tenim dos en aquesta fotografia que venen de Dinamarca, igual que el nostre nou jugador. La roda de premsa de la presentació, imagina't també que amb la mateixa escenografia del dia d'ahir, la presència del fichaje, com no podria ser d'una altra manera, i també del president, Joan Laporta, i del director de futbol, Mateu Alemany.
Doncs això és un regal extra per a aquests jugadors del Barça Academy que s'enduran a casa seva, als seus països, aquesta samarreta amb la qual segur que han après molt sobre el Barça a la seva estada aquí i a més assignada, en el cas del dia d'avui, per l'Andreas Christensen, especial en aquest moment per a aquests joves futbolistes. Ara de seguida, quan acabin aquestes signatures, tancarem l'acte aquí al Camp Tito Vilanova amb una darrera fotografia de família, amb l'Andreas i la seva família, i ja després ens traslladarem cap a la sala de premsa d'aquí de la Ciutat Esportiva per escoltar més àmpliament què és el que ens ha de dir l'Andreas Christensen. Gràcies a tots, thank you very much. Okay, I would like to ask for the family of Andreas, please. Another kiss, please. Thank you. Doncs acomiadem aquí aquesta primera part de la presentació al Camp Tito Vilanova i convidem ara sí a tots els companys periodistes que puguin anar desfilant cap a la sala de premsa perquè allà tindrà lloc la roda de premsa en pocs minuts. Gràcies i fins després. No diguis que me echa. Pots dir el nom, Toni. Allà. Vinga. Uri, amigues això. Hola, aquesta part. Xus, que això no volen que es gravi, que això de punxa senyal. Sisplau, Víctor, sisplau. Som-hi. Sí, efectivament, en breus instants anirem cap a la sala de premsa de la Ciutat Esportiva Joan Gamper, on per primera vegada compareixerà Andreas Christensen, al costat de Joan Laporta i també al costat del director de futbol Mateu Alemany. Recordem avui dia intens pel futbolista danès que ha començat la jornada passant el reconeixement mèdic aquí a la Ciutat Esportiva Joan Gamper. Després s'ha fet fotografies per la competició domèstica de la Lliga de cara a
temporada 2022-2023, ho ha fet amb la primera equipació i la segona equipació, i després tot el que hem pogut veure aquí en directe, la signatura privada, després la signatura pública sobre la gespa del camp Tito Vilanova, i després Andreas Christensen, el futbolista, el central danès, que ha trepitjat la gespa del camp Tito Vilanova, ja vestit de curt i per fer els tradicionals tocs de pilota i també les fotografies, destacable, que l'hem vist petonejar l'escut del Barça, complint així un somni que tenia des del temps, quan va anunciar l'escriure en paper que volia ser futbolista del Futbol Club Barcelona. Són dit que no volien, no era el xus. He dit trucada, no? He dit al xus que han dit que no volien gravar. Ah, no? La Sony, Pol, la Sony està allà. La Sony està allà. La Sony està? Allà. Allà. Ja, però jo he dit al xus. Núria, la vista d'estudi no volen ensenyar ni el nen ni la... No ho veiem aquí. Ho he dit Duarte, sí. Sí, perquè el que dic, per això no s'ha fet la foto amb tota la prensa, que la família... No volien sortir amb la prensa. Adrián, esto no puede. No, es que no se dona plano. Están fuera, No sé, tampoc l'agafen. No saben que està fora. Sònia, que no volen que surti res de Christensen amb la filla i de més, no, que li he dit al xut o... Estem fora ja nosaltres? Us agrada? Vale, perfecte. M'emporto aquesta motxilla més, vale? La nostra, la que porta amb l'Uri, la que porta la motxilla i tot. Vale? La que porta la motxilla, Per uns mitjans, però no sé si hi ha arribat ja. Vale. Des d'allà. Vale, vinga. Des d'allà, ja? Sí. Era per si
mucho, ahora está fresquito, ¿eh? Sí, hola, hola, segueixo provant, 1, 2, 3, provant, 1, 2, 3, 4. Sí, hola, hola, 1, 2, 3, 4, sí, provant, 1, 2, 3, hola, sí, sí, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, sí, hola. Hola, hola, 1, 2, 3, 4, sí, 1, 2, 3, hola, sí, provant, 1, 2, 3, 4, sí, com a pensa teniu? Tothom ho té, algú més? Ja? Pots jugar a la traducció.
esto lo envías en 0, lo que va a tener.
Bona tarda, benvinguts de nou. Som a la sala de premsa de la Ciutat Esportiva Joan Gamper per procedir a la roda de premsa d'Andreas Christensen, el nou jugador del Barça. Ens acompanyen per fer aquesta roda de premsa el mateix jugador, l'Andreas, el president del Futbol Club Barcelona, el senyor Joan Laporta, i el Jordi Cruyff, membre del Departament de Futbol del Futbol Club Barcelona. Escoltarem en primer lloc les declaracions, les primeres paraules al Parlament del president, el senyor Laporta. Sí, gràcies, molt breu. Et torno a donar la benvinguda, Andreas. Gràcies per haver posat de la teva part al ser jugador del Futbol Club Barcelona i especialment bonic el detall que hem conegut avui, el fet que hem conegut avui, que quan tenies 8 anys vas escriure en un paper una sèrie de desitjos i un d'ells era ser jugador del Futbol Club Barcelona. Això és el que volem, no? Jugadors que estiguin compromesos amb el club, que respectin a l'entitat, que la coneguin, que l'estimin i realment això és com a president del Futbol Club Barcelona et vull donar les gràcies. S'està complint el teu somni, s'està fent realitat i el que et desitjo és molts èxits amb el Futbol Club Barcelona, tant a nivell col·lectiu com a nivell personal, i agrair també als teus agents, que també sé que han treballat molt bé, juntament amb la direcció de futbol nostra, i gràcies, thank you very much to your family to be here in this special moment for the Football Club Barcelona and for your husband, your son, and your son-in-law. Okay? Thank you very much. Gràcies. Gràcies, president. De seguida comencem amb el torn de preguntes, però abans volem tornar a escoltar l'Andreas. Una primera valoració, Andreas, per a la premsa. Before I start, I want to thank the President, the Vice President, and Jordi and Matteo for making this possible. It's a proud day for me. Like he just said, I heard the translation. Since I was 8 years old, I put something in the paper, my dreams, and that was to become a professional football player and play for Barcelona. So it's a proud day, and I'm just looking forward to get started. Gràcies, Andreas. De seguida comencem amb el torn de preguntes, però abans us volem presentar un vídeo de benvinguda que hem preparat per l'Andreas, un central, com aquí veieu, d'alçada. I ara sí, cedeixo la paraula al meu company, al Sergi Nogueres, perquè lideri el torn de preguntes. Gràcies, Cristina. Comencem la roda de premsa amb el torn de Barça TV. Pol, sisplau. Bon dia. Pol Martínez de Barça TV. Here, Andreas. Welcome to FC Barcelona. Congratulations for this transfer. Now in Catalan, please. No sé si t'imagines o com creus que ha de jugar un central del Futbol Club Barcelona, com creus que ha de ser aquest central i si en aquest sentit has pogut parlar amb Xavi i què t'ha demanat que aportis a l'equip. Moltes gràcies. No, nothing special. I think I'm here because of the player that I've become, how I'm as a person, and I think that fits already well to the Barcelona style of play, and I think that's why I'm here. So I don't have to change anything, or obviously I have to get better, learn every day. But I think my style of play fits quite well already, and I think that's why I'm here.
Sí. Hola, benvingut, Andreas. La meva pregunta, Xavi Lemus, de TV3, la meva pregunta seria pel president Joan Laporta. Ahir es va parlar del famós tema de la segona palanca econòmica que s'estava negociant i que s'intentava tancar el més aviat possible. Tenint en compte aquesta situació d'aquesta segona operació, la resta de fitxatges que han d'arribar estan pendents de que s'arribi a aquest acord per aquesta palanca o ja es poden avançar les negociacions i dintre d'aquest àmbit de negociacions si hi ha algun tipus de resposta per part del Bayern respecte a la proposta que li va fer el Barça per Lewandowski. Gràcies. Seguiré amb la línia, si em permets, de no parlar de jugadors, però sí que et contestaré a la pregunta referent a la palanca. La regla general és que fins que no tinguem la segona palanca feta, la del tram del 15% dels drets de televisió segurament serà aquesta. La regla general és que no incorporarem a més jugadors. Però això és la regla general. Pot haver-hi alguna excepció. Què tal? Ramon Salmurri, de Catalunya Ràdio. Aquí, welcome, Andreas. Jo volia saber com va ser la conversa telefònica que vas tenir amb Xavi per valorar el teu fitxatge pel Barça i sobretot d'on et ve aquesta passió pel Barça i aquest paper que explicava el president i aquest desig que vas escriure, d'on ve tot això? Gràcies. Obviously the conversations are private, but he made it very clear that he liked my way of playing and the personality that I have. I'm not a shiny, I'm not too forward as a person. I am calm within myself, and I think that's what drew me here as well. And I think the passion for the club, when I started watching football, the way Barca played, the players they had at the time, just drew me to the club, and it's been a dream ever since. And now that I'm here, I'm very proud. But yeah, I think just the way of playing is the way I want to play as well. Bon dia, Andreas. Welcome to Barcelona. Benvingut a Barcelona. Voldria saber si ha parlat amb altres companys del Chelsea, com Marcos Alonso o Azpilicueta, si t'agradaria que poguessin unir-se a tu a Barcelona, tu que els coneixes, i si t'han comentat si els agradaria venir cap aquí. No, of course, I talked to them before. As soon as I knew this was a possibility, I talked to them about the Spanish way of living, how Barcelona is as a city. And yeah, they're great friends, so of course I want to play with them. But again, I think I haven't met the players yet here, but I heard it's a good group. We have great players, and I'm just looking forward to play with the team as well. But of course, when it's friends you're talking about, you always want to see them next to you. Hola, què tal? Soc el Santi Vall, en directe al Que t'hi jugues de Ser Catalunya. La meva pregunta és pel president Laporta. No sé si amb aquesta incorporació és competència a la línia defensiva, que és una línia que s'havia de reforçar. M'agradaria preguntar-li per un altre dels futbolistes d'aquesta línia defensiva, que és Gerard Piqué. Com l'està veient i quina temporada li espera a Gerard Piqué, com la veu? Bé, el Gerard té molt clar que vol fer una molt bona temporada, això m'ho va fer saber, i a més enllà de com el veig jo el veig a nivell personal, amb ganes de fer molt bona temporada. Després és l'entrenador qui ha de valorar des del punt de vista tècnic el que ha de fer, però a nivell personal a mi m'ha transmès moltes ganes de fer una molt bona temporada, que està molt motivat també amb jugadors que venen a reforçar el centre de defensa i que segur que farà el rol, a més de jugador del Barça, el rol d'incorporar-los al grup. Jo crec que com a capità és el rol que esperem d'ell i el que sempre ha fet. Els aspectes tècnics jo ja no hi entro.
Josep Capell i Víctor. Enteneu quan parla l'Andreas, quan contesta l'Andreas en anglès, teniu totes les traduccions o voleu que algú vagi traduint? No? No cal? Perfecte. Josep Capell de Radio Nacional. Bienvenido, Andreas, aquí. Mi pregunta es para el presidente Joan Laporta. Ya ha comentado que no va a hablar de jugadores, etcétera, pero en las últimas horas ha llegado una información desde Alemania, apuntaban a que el Bayern quería cobrar todo al contado por Lewandowski, pues por si el Barça en 1 o 2 años desaparecía o si no podía pagar. No sé si se lo toma estas informaciones como una ofensa o lo cree propio de lo que son unas negociaciones. Gracias. Bueno, primero no me las creo, porque creo que esto ha venido de un chat y ha sido como una broma, y que esto no viene del Bayern. En el Barça vamos a hacer nuestro 125 aniversario. Creo que hay pocos clubes que sean tan antiguos como el nuestro y que tengan una historia tan esplendorosa como el nuestro. Y en este sentido, pues respetar al Bayern absolutamente. Ya sabéis que hemos hecho una oferta por el jugador y que estamos esperando respuesta y esperemos que sea positiva. Y agradecer al jugador pues todas las manifestaciones que ha hecho en la línea de querer venir a jugar con nosotros. Hemos hecho una oferta como corresponde al Bayern y la deben estar valorando y estamos esperando la respuesta. Bona tarda a tots tres. Víctor Navarro de la cadena COPE. Benvingut, Christensen. La meva pregunta és pel president, pel senyor Joan Laporta. Presidente, hoy ficháis a un central, viene gratis, pero hay muchos centrales en la plantilla de Xavi Hernández. No sé cómo está la situación, las salidas de Clement Lenglet y de Samuel Umtiti en este momento. Gracias. La de Lenglet, Jordi, yo creo que tú puedes explicarlo mejor que yo, si te parece. Parece que estamos cerca con una salida y se anunciará cuando ya sea oficial. Pero bueno, respondiendo un poquito a la pregunta de tener competición y tener jugadores de buen nivel en la plantilla, lo único que hace es reforzar una plantilla. Entiendo muy bien que cuando la gente piensa en fútbol siempre piensa en un 11 titular, pero creo que también hace muchos años esto ha cambiado y al final nuestro trabajo es darle al entrenador el máximo de armas posibles diferentes y que el entrenador elija cuáles utilizar en cada batalla, porque cada partido es diferente. Por lo tanto, nuestro trabajo es tener el máximo de jugadores competitivos que se equilibren entre ellos para no siempre tener los mismos jugadores, sino tener una plantilla amplia y de buen nivel para que el entrenador pues, tenga los dolores de cabeza positivos de tener que elegir un 11 y entonces estaremos satisfechos si se consiguen. Obviamente, cuando hay entradas también puede haber alguna salida, pero no hay que siempre pensar en un 11 titular porque al final es la plantilla del Barça el que tiene que competir. Plantillas son 20 y tantos. Alex, Anaís y Jordi Blanco. Hola, Alex Pintanel de Gol. Felicidades, Andreas, y mucha suerte. Mi pregunta es para el presidente. Quería saber si ha hablado con Xavi en las últimas horas, días, y un poco qué le ha transmitido Xavi de cara a lo que se está construyendo para esta próxima temporada. Gracias. Sí, acabo de hablar con él y la verdad es que me ha transmitido ilusión, muchas ganas de que empiece todo a rodar, que empiece también pues, el stage que vamos a hacer en Estados Unidos y lo he visto muy animado a él y a todo su staff técnico. La verdad es que transmiten muy buenas sensaciones y bueno, nos hemos abrazado y a la espera de que todo salga como tenemos previsto. Hola, buen día. Aquí Andreas, Anaís Martí de La Vanguardia, bienvenido. Como ves, hay muchos centrales en esta plantilla. Te quería preguntar si te ves titular y si te ves capaz de hacerle la competencia a un central que lleva tantos años aquí en el Barça como es Gerard Piqué. Gracias. Now my goal is always to play in the team. I think every player, professional player, want to be on the pitch every week. That's the main goal. But like you say, I know there's a lot of competition, and for me, it's like a healthy competition. It only makes me better, makes me push more, and
yeah, not to name any names, but yeah, all the defenders are great, and like I said, I see it as healthy competition, and I'm looking forward to it. Jordi Blanco. Sí, hola, buen día. Jordi Blanco de ESPN. Felicidades, Andreas, por su fichaje. Me gustaría preguntarle al presidente en el hecho de reforzar la plantilla con el tema de la palanca y todo eso, si ha hablado con Xavi de alguna manera de la posibilidad de que no se pueda incorporar a todos los jugadores que se le pueden haber prometido y haya que ir por algún plan B, si él también lo tiene previsto. Gracias. A ver, nosotros estamos trabajando, y lo sabe el cuerpo técnico, para que podamos tener fair play suficiente para hacer las incorporaciones que querríamos todos. No es una promesa, es una intención además sustentada por un trabajo que de momento está saliendo bien, porque ya hemos hecho parte del trabajo y ahora falta el resto, que es la palanca del 15%, y a partir de ahí empieza todo. O sea, empieza las negociaciones, empieza la ejecución de las operaciones que tenemos más o menos apalabradas. Yo diría más que apalabradas, pendientes de que se concluyan, pero siempre con la situación de que son dos partes que se han de poner de acuerdo. O sea, esto no lo podemos obviar, porque esto lo tendríamos, aunque no tuviéramos que hacer las palancas porque estuviéramos muy saneados económicamente. Las palancas las hacemos para sanear la economía del club y poder tener el fair play financiero necesario para poder fichar. A partir de ahí ya empezarán la conclusión de las operaciones que tenemos pues en marcha, y que confiamos que ya hay algunas de ellas que bueno, solo queda el que podamos hacer la relación 1 a 1 que nos permitirá la ejecución de la segunda palanca. O sea, estamos en ese punto ahora. Joan Domènech. Joan Domènech del periòdico. La meva pregunta és per l'Andreas. Benvingut a Barcelona. La pregunta és com has gestionat les últimes setmanes i els últims mesos al Chelsea sabent que venies al Barça, i el fet també de que el Barça hagi fitxat 8 centrals en 8 anys. Si t'espanta una mica aquesta inestabilitat que hi ha aquí. Thank you. Now for the first part, try to manage best as possible. Trying to go in every day and do my job as best as I can. That's what I do every day. And as for the other part, yeah, I'm looking forward to it. There's a lot of healthy competition, and I can learn a lot from each player. We have defenders been here for a very long time. PK is probably legend status at the club already, and I can learn a lot from him. I can learn a lot from everyone here. So yeah, I'll come in and do my best every day and try to learn. Buenos días, Tony Juan Martí de Relevo. My question is for you, Andreas. Congratulations on your signing. A lot has been said about Barca's lack of winning mentality in recent years. Among other things, you have won, for example, Champions League with Chelsea. Do you think, in terms of mentality, you can also be a great help for the club? Good question. Like I said, I'll come in and try and do my part every day. I'll get pushed by the other players, and I'll definitely try and push them. Like I said earlier, I'm only here to win. That's the main goal. And I think the potential of this club and this team that we have, we have to win trophies, and I don't think that's changed in the history of this club. So yeah, I'm going to come in every day and try and push the others, and hopefully they will push me as well.
Hola, Sergi Capdevila del Diario Sport. Welcome to Barcelona, Andreas. Te quería preguntar cómo han sido esos últimos meses en el Chelsea. No participaste en los últimos partidos. Tuchel dijo que no estabas preparado, que te había pasado más de una vez. Un poco si nos puedes explicar cómo fueron esas últimas semanas y si estás al 100% para empezar la pretemporada. Gracias. Yeah, like I said, I try to go in every day and do my job. And for me, it's kind of in the past now. It was obviously difficult last week. It's not the way I hoped it would have ended. But I am more than proud of being, part of Chelsea for 10 years. And from the last question, we won a lot of trophies, especially the last 4 years. So I'm here with a fresh mind, great things happening. Just had a baby, family's all healthy, and yeah, I'm just looking forward to this opportunity, and I'm more than proud of what I've done for Chelsea. Hola, Martí Molina, Diari Ara. La meva pregunta és pel president. Ara parlàvem, vostè fa menció, hem anat fent menció durant tot aquest estiu de palanques, etc. I també menció aquest comentari que venia de través del Bayern, que no és del club, etc. Però en qualsevol cas, vostè que ha estat ja president en la primera etapa i que ara assumeix aquesta segona etapa de la presidència, tenint en compte la situació econòmica del club, que és pública i que és notòria, que ho sap tothom, com dificulta això, més enllà de les palanques que es puguin activar o no, però com li dificulta la feina el fet de saber, que tothom sàpiga les dificultats econòmiques que té el Barça a l'hora d'intentar negociar amb clubs, etc. Fins a quin punt la postura, la credibilitat del club costa més fer les coses en comparació amb altres temporades? A veure, jo crec que la credibilitat del club ha tornat. El club torna a tenir credibilitat. El que sí que les operacions hi ha un grau de dificultat afegit per la situació econòmica heretada, però que estem en el procés de tenir uns fons propis positius, estem en un procés d'amortitzar endeutament i estem en un procés de poder llançar un missatge al mercat de que invertirem per fer més competitius els nostres equips. Per tant, jo sé que en algunes situacions que estem treballant els competidors se n'aprofiten una mica d'això i estan reblant el clau, intentant mantenir-nos en una situació de màxima dificultat econòmica, i això s'està millorant i cada cop és menys cert. I això crec que s'acabarà quan llancem el primer missatge al mercat en quant a que fem alguna inversió. Però ja hem de mantenir els ritmes que porta cadascuna de les operacions que estem treballant, no només de compra, sinó també de venda, en aquest cas el segon tram del 15% dels drets de televisió. Josep. Sí, hola, buen día. President, Josep Soldado para Jugones de la Sexta. Le quería preguntar que dentro de este mercado, los jugadores que están en el mercado, ¿el Barça es un club que le abre la puerta a todos esos jugadores que quieren salir de sus clubes o tiene algún jugador o algún perfil de jugador vetado o semi-vetado por su pasado? Y me refiero, por ejemplo, al nombre de Cristiano Ronaldo. Nosotros lo que tenemos la gran suerte es de que la mayoría de los jugadores quieren venir al Barça. Y yo diría que todos, cuando se les abre una posibilidad o piensan que pueden venir al Barça, la verdad es que lo consideran, se ilusionan. A lo mejor algún jugador de nuestros rivales más directos pues no piensa en el Barça, evidentemente, ¿no? Pero el resto, la mayoría, les hace ilusión venir al Barça. Esto lo hemos percibido y además pues nos lo dicen. Y tenemos esta gran suerte de que el Barça aún, por nuestra historia, por los jugadores que hemos tenido, por lo que se ha conseguido, es un club todavía muy atractivo para los grandes jugadores. Y aquí no entro en nombres, no estoy hablando de un nombre en concreto, estoy hablando en general de grandes jugadores, que podríamos hacer ahora una lista muy larga,
de que están en grandes clubes, pero que si por lo que sea ven una posibilidad de continuar su carrera deportiva en el Barça, lo consideran y se ilusionan. Y esto es igual que es un pequeño hándicap lo que decía tu compañero antes, del hecho de haber heredado una situación económica pues muy complicada y que se utilizan por nuestros competidores para digamos, ganarnos en las operaciones que estamos compitiendo. También es cierto que nosotros tenemos una ventaja, y es que el Barça todavía somos un club muy atractivo y además ha vuelto la credibilidad, ha vuelto la ilusión y la prueba está en que jugadores de la calidad de Andreas Christensen pues están ilusionados en venir a jugar en el Barça. Vienen de un gran club, que es el Chelsea, pero quieren continuar su carrera deportiva haciendo realidad un sueño que él tenía desde pequeño. Y así hay muchos jugadores de gran nivel que quieren venir al Barça. Y eso, el hándicap que podemos tener, que es temporal, cuando podamos superarlo, yo creo que volveremos a la normalidad y podremos ir al mercado con mayores garantías de éxito. Hola, ¿qué tal? Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Bienvenido. Andreas, mi pregunta es para el presidente o para Jordi. Recogiendo el guante de la primera pregunta que le hacían a Andreas sobre si le gustaría que vinieran Azpilicueta y Marcos Alonso, ¿a ustedes también les gustaría que vinieran Azpilicueta y Marcos Alonso? Y sobre todo, ¿cómo están estas negociaciones teniendo en cuenta que ha habido un cambio de propiedad en el Chelsea hace un par de meses y si eso está siendo un obstáculo para ello? Gracias. Bueno, es cierto que el cambio que ha habido en el Chelsea de dueño pues siempre retrasa todo un poquito. Es obvio y es sabido que queremos reforzar ciertas posiciones en el equipo y nuestro trabajo obviamente es tener diferentes nombres encima de la mesa y según vamos avanzando pues uno se hace más factible, otro menos y en ese momento estamos. Lo que más me ha impactado, y creo que el presidente lo ha explicado muy bien, es que todos los jugadores cuando oyen el nombre del Barça pues se les abre los ojos y están incluso dispuestos a perder dinero en muchos casos, a ajustarse a nuestro nuevo estructura salarial, que creo que es una de las cosas más importantes que está haciendo el club en el último año, es hacer que todo sea mucho más estable, que no haya tantas diferencias entre unos y otros. Y creo que para nosotros es un orgullo ver cómo la gente, pues, como he dicho antes, está dispuesta a perder dinero con tal de venir a este club, ¿no? A estar en esta plantilla, a luchar por estos colores. Y yo creo que eso es quizás el trabajo que no se habla mucho, pero es lo más importante. La nueva estructura salarial con que sea justo. A veces nos podemos equivocar hacia arriba o hacia abajo, pero al menos todo estable y yo creo que es fundamental. En relación a los jugadores, ya ha dicho el presidente antes que no queremos hablar de nombres, porque cada vez que damos un nombre, pues también hay un club donde los jugadores tienen un contrato, pues no les hará mucha gracia, al igual que si fuera la inversa. Tenemos que respetarlo, pero es obvio que estamos buscando reforzar ciertas posiciones que consideramos fundamentales y también esas posiciones pues consideramos que tenemos que o traer más competición o mejorar directamente. Buenas tardes, Alfredo Martínez, Onda Cero. Bienvenido, Andreas, mucha suerte. Mi pregunta es para Jordi Cruyff. Un poco en la línea de lo que se está hablando, del dibujo que tiene el Barcelona, de la plantilla para el año que viene, si sale más o menos lo que pretende el área deportiva del FC Barcelona, ¿estás convencido de que el Barcelona puede volver a la primera línea mundial? El año pasado fue eliminado en la liguilla de la Champions. Ya no competir en la liga doméstica, sino volver a esa primera línea mundial que siempre ha tenido el Barcelona. Gracias. Yo estoy convencido y nosotros estamos convencidos y con ese convencimiento trabajamos cada día de que si conseguimos los puntos que el presidente ya ha dicho que necesitamos para poder realmente estar en el mercado, el momento que entramos, yo estoy convencido de que vamos a luchar por todo. O sea, convencido porque el nivel de jugadores que quieren venir y que están dispuestos a hacer sacrificios económicos, bajadas con tal de venir aquí, hay muchos y si elegimos bien y hacemos una plantilla sobre todo compensada, y vuelvo un poco al lado de antes, que muchas veces aquí valoramos a jugador individualmente, hablamos de titularidad,
El fútbol ya no solo se trata de esto, se trata de plantillas, de tener diferentes tipos de jugadores, por ejemplo, tener diferentes mediocampistas, unos con más llegada, otros que hacen otro tipo de trabajo, porque bueno, muchas veces se habla del ADN Barça y de cruyffismo, que creo que en este sentido algo también habré escuchado en mi casa. No siempre 11 buenos jugadores ganan partidos. Es el equilibrio el que hace ganar partidos y a veces para que un jugador pueda brillar hay otro que le tiene que hacer el equilibrio, que quizás es menos visible, pero sin ese trabajo o esa aportación de ese jugador, el otro no brilla. Por lo tanto, nuestro trabajo es intentar equilibrar. Por eso buscamos jugadores muy específicos, también con mentalidad y carácter, que en el Barça todos los jugadores que están tienen que tener un carácter fuerte, porque la presión es alta. Pero realmente creo que sí, que si podemos conseguir pues, con esas palancas, el equipo va a ser muy competitivo y daremos una señal importante de que hemos vuelto. Ferran Martínez y Marcelo. Hola Andreas, bienvenido. Mi pregunta para ti. Decías que cuando empezaste a seguir el fútbol, te aficionaste al Barça porque te gustaba aquel equipo, el estilo de juego. De aquella época, cuando eras niño y empezabas a seguir el fútbol, ¿qué jugadores recuerdas? ¿Quién eran tus referentes? ¿Por qué el Barça y no otro equipo? Well, Barca because of obviously the way they play. That's what I said is obvious. But and then it's important to remember that I was a striker back then. So you know, just players when Ronaldinho or even watching Deco play. I know he's a midfielder, but these players are. When I grew up, that's the players I was watching the most. Just the creativity and everything all the tricks they showed on the pitch. I know football might be a little bit different now, not too much trickery, but back then it was the best thing to watch. Marcelo Becchio. Hola, bon dia, President. Bon dia, Jordi. Andreas, the question's for you. Here, Marcelo Becker for TNT Sports Brazil, sorry. You were talking earlier about mentality, and there is a quote from Sahi on you that before important matches you always had those stomachal issues. I want to know if that's true, and the changing of airs coming to another country, another club, it's good also for you to change this. I don't know this that they put in your face that Sarri did on that day. Thank you. No, I'm healthy, more than healthy. I'm here, I'm healthy, I'm ready to play. I didn't play much back then, and there's nothing else to say. When I look at the past, like I said, I look the last 4 years more than proud enough than what I've done at Chelsea, winning trophies. Playing in the finals, so yeah, I'm more than healthy. Hola, Patricia Masses de Televisió Espanyola. La meva pregunta és per l'Andreas. Què li diries a tots aquells aficionats que estan, es podria dir, una mica desencantats en com ha passat la temporada al Barça aquesta passada temporada? Gràcies. It's hard for me because I haven't been here, but I'm just looking forward to to this season. When I look at the team play last season, there's still excitement. You know, the players that have the talent that the team have is incredible. And if you look at the second half of the season, you know, I don't think there's not a lot of teams that were better than Barcelona. So I was watching on with big expectations, and I don't think they've gone down to this season. So I just can't wait to get started and be part of the team, because I think they showed what the second part of the season, what the team can do. Juli. Hola, bon dia. Congratulations, Andreas. La meva pregunta és que, a part de perquè des de petit, des de que tenies 8 anys, volies venir al Barça, o almenys al moment en què ho vas escriure, quins altres motius has tingut per escollir aquest club i no altres grans que es van interessar per tu, com per exemple el Bayern? Gràcies. Yeah, it's two great clubs. It's hard to choose, but
like I say, in the end, it's been a dream for a long time. I don't think there's much of a question of what you're going to do. I can prove now that dreams do come true, and I'm really proud that it did. Bon dia, soc aquí el Gabriel Iscovich del diari El Món. Welcome, Andreas. The question is for you. You've been trained by several great coaches like Antonio Conte, Thomas Tuchel, Maurizio Sarri, Frank Lampard, but then there's one special, the special one, Jose Mourinho. As you may know, we love him here in Barcelona. What would you extract from him? What did you learn from him? What did you get from him? Could you explain us your experience with him? All good experience. I was pretty young, so I didn't play many games with him, but just picking up from training, he was, you can see he's a winner. Always have a plan, and I think, at that time, as I said, I was young and we switched managers quite often. So I tried to pick a little bit out of every coach that I had. But he's definitely like a winner, and he can set his team up to whatever he wants. Hola, Roger Pros d'Iniestazo, benvingut abans que res, Christensen. Aquesta pregunta es para Jordi. Antes comentabas de que buscáis perfiles diferentes para equilibrar la plantilla. ¿Qué creéis que os puede aportar Andreas en este sentido que no haya en esta plantilla? Gracias. Bueno, primero viene un poco basado en que en enero tuvimos una experiencia bastante, creo, positiva, que sin duda ayudó, o el equipo se sintió reforzado, con jugadores de la Premier League que vienen con un ritmo un poco diferente, es un fútbol diferente. España es más posicional, Inglaterra es más de transiciones, tanto en ataque como en defensa, mucho también juego aéreo, y creo que es un tema que nos ha ido bien. Por lo tanto, sobre todo el ritmo que llevan, por lo tanto nos interesa ese mercado, ¿no? Porque vienen, se adaptan rápido y todo perfecto. En su caso muy concreto, creo que también es un jugador que ya tiene experiencia, tanto en la selección, de fútbol ya el europeo, pero también salida de balón, como todos sabéis, es una cualidad importante que hay que tener en Barcelona. Luego el hecho de que esté en un club que ha ganado unos cuantos títulos en los últimos años significa que está acostumbrado a esa presión exigente de tener que responder cada partido, tanto en Europa como en la Liga, sobre todo en su Liga, que hay partidos que son un día por arriba, otro por abajo y otro por el lado. O sea, es muy cambiante esa Liga, muy difícil. Y el hecho de que él se ha adaptado siempre a esto creo que es un plus, ¿no? Nosotros tenemos una manera de jugar, pero también hay que saber ganar partidos cuando tienes un día un poco menos bueno. Entonces necesitas otro tipo de cosas. Creo que ya habéis visto que cuando nos hemos puesto al lado de él en la foto, pues hay que ponerse puntillas porque tiene su altura, ve bien por arriba, está acostumbrado a ese tipo de competición. Pero yo creo que es de todo, ¿no? También tema de velocidad, pues sí que lo tiene. Hemos hecho todos los deberes que tenemos que hacer como club para asegurarnos de todas las facetas que nos encaja. Y la verdad es que estamos ilusionados de que su adaptación será buena, de que nos va a ayudar en muchas parcelas, y vuelvo a repetir, de intentar darle dolor de cabeza al entrenador a nivel positivo, de que tiene que dejar a veces elegir entre muchos jugadores buenos, pero estamos convencidos que tienen esa mentalidad necesaria, ese ritmo necesario, esa exigencia de club como el Chelsea, que lleva ganando títulos. O sea, viene preparado para rendir desde el primer minuto que viene aquí. Bueno, buenas, José Luis Olivares. Para Más que Pelota, estas preguntas para Andreas. Mi pregunta es, actualmente hay un jugador, compañero tuyo de la selección. ¿Has hablado con él? ¿Le comentaste por qué tomaste la decisión aquí? Si te ha dado algún consejo para venir aquí y si te ha influido. Gracias. We're talking about Martin, huh? Yeah. Yeah, obviously, as soon as I knew this was a possibility, I reached out to people who knew the club a little bit, like I said with Marcos and Cesar, and yeah, the way they're speaking about the club, everyone is so positive, and small things just about the city and not necessarily about the team, but
just the city and the Spanish culture, football culture, is how it is, and it was something that I felt excited to listen to and kind of trying to be a part of. So yeah, it's just small things like that, not even about football, life as well. Adrián Regás, en directo para el 10 del Barça. Ya comentaba Jordi que la Premier es una liga más física que la española. Te quería preguntar qué cosas has aprendido jugando en Inglaterra tantos años que te puedan servir aquí en el Barça para ser más diferencial. I mean, I'm tall, but I'm not the widest, not the strongest guy. And in Premier League, you have a lot of big strikers and strong people. So I think I had to use my mind a little bit more, and I think that's the way we play in Barca as well. That's what I learned from the outside. So I think that can help me a lot. Una última pregunta en danès, sense traducció. Ja, til Andreas på dansk, hvor vi lige hernede fra. Du der? Ja. Du er den 6. dansker i historien til at træne den her klub. Hvor stort er det for dig? Hvordan føles det at sidde i den stol, du sidder nu? Og som en opfølgning til det, kommer til en stor klub. Tror du kan spille dig ind i en startelver fra start, så du også kan holde en kampform frem til et VM, der ligger lige om hjørnet? Ja, til den første del, jeg glæder mig selv til at se, om det tager noget tilvændingstid, eller hvad det gør. Det tror jeg ikke. Jeg tror, at alle ved, den måde, jeg spiller fodbold på, er lidt mere tænkende end den fysiske, selvom jeg kommer fra Premier League. Så nej, det må vi se. Jeg håber, jeg kan spille mig ind med det samme. Det er jo klart målet, og det er derfor, jeg kommer. Og også med hensyn til VM, jeg har brug for spilletid, så ved vi hvad der sker, så kommer jeg ikke til at spille. Og det er stadig en af mine store drømme, det er at spille til VM igen. Jeg kan ikke være, hvad det første del af spørgsmålet, det kan jeg ikke huske. Jo, så jeg ved ikke, om du fik oversættelsen på det har været en drøm i lang tid, og det er selvfølgelig kæmpe stort. Og jeg glæder mig bare helt vildt til at komme i gang. Jeg har første dag på mandag, og jeg glæder mig bare sindssygt meget. Gràcies. Amb aquesta darrera pregunta i resposta en danès donem per tancada aquesta roda de premsa d'Andreas Christensen. Acabarem amb un obsequi. This is for you, it's a gift. Thank you. Tanquem amb aquesta fotografia final i aquest dibuix de l'Andreas Christensen, el segon fitxatge per aquesta temporada 2022-2023. Gràcies a tots per acompanyar-nos i gràcies a